Fa 100 anys, els arqueòlegs Gabriel Llebrés i Rafael Isasi començaren a excavar Polèntia de manera metodològica. El jaciment romà ha esdevingut un referent en l'estudi de l'època romana a la Mediterrània. Les campanyes d'excavació que s'hi han fet han permès treure a la llum bona part de la història de Mallorca. Quan parlem de Polèntia, parlem de diverses ciutats superposades que mostren una bona part de la història de Mallorca i per extensió de les Balears. És en aquest sentit un jaciment cabdal per entendre el nostre passat romà i la seva transformació fins a l'època medieval. Cada estiu, un centenar de voluntaris ajuden en la tasca d'investigació i estudi per recuperar-ne la història. En aquests darrers anys hem continuat la investigació del fòrum, aquest centre neuràlgic de la ciutat, amb l'excavació de la fortificació bizantina que va tancar el fòrum en l'època tardor antiga, el mercat de la ciutat, que nosaltres coneixem com a Maquèlum, dues ínsules de botigues i tallers, la possible basílica civil. Per celebrar-ne el centenari, el Consorci ha preparat actes culturals i de divulgació durant tot l'any. A més, s'ha presentat com a projecte estrella a la Fira Turística Fitur com a reclam turístic. Un dels actes centrals coincidirà amb la campanya d'excavació d'estiu. S'hi convidaran totes les generacions d'arqueòlegs que s'han format en els seus camps. La majoria d'arqueòlegs han passat per aquí un moment o altre. Això sí que se vol fer en l'estiu, però els actes s'aniran fent al llarg del 23 i després per el 24. Els experts demanen que el futur de Polèntia ha d'incloure un museu propi i un centre d'interpretació.